Hola, bona tarda. Avui veurem com inserir una lletra capital en un text, vale? amb el processador de text de Microsoft Word. No és algo que segurament necessiteu sovint. Vale? Jo no ho he necessitat mai, fins que ho vaig veure que ho demanaven en un projecte de final de curs de Competic. Crec que més important que saber-ho fer és saber que si us demanen alguna cosa així, la busqueu als menús i la trobeu. Vale? Jo us ensenyo com la faig i com si no sabés com ho buscaria al menú. Tinc un text i em diuen que insereixi lletra capital. Lletra capital també podríeu no saber què és, vale? Podríeu pensar que capital Barcelona, vale? Però lletra capital és una lletra aquí grossa, però és que és igual, ho busquem als menús i ja veurem el que és. Com que la vull inserir, estarà al menú d'insertar, vale? Però podria ser, si no, que estigués al disseny o pàgina, el que fos, però que tampoc n'hi ha tants menús, no desespereu. Si ho trobem a la primera alegria, i si no ho trobaríem a la segona. Vaig a insertar, aquí trobo letra capital, clic, i em dona per triar si ho vull en el texto, en el margen o ninguno. Vale? Ninguno és el que tenia per defecte. A l'altre només deixar el cursor sobre l'opció ja m'està apareixent. Vale? Per exemple, en texto m'ho posa, faig clic, m'ho ha posat aquí. Vale? Hem mogut tot el text una mica cap a la dreta perquè capigués aquesta mayúscula. Ja està. Vale? Així de fàcil. Ja sé posar una lletra capital. Em poso una altra en aquest paràgraf. Lletra capital, ara en lloc de l'opció en texto escollo l'opció al margen i me l'ha posat una mica cap a l'esquerra. Vale? Això es feia en els manuscritos medievals. Ara a vegades es fa en alguna revista, en algun llibre es fa, però bueno, no és molt comú. Però si us pregunten alguna comú, ho busqueu i ho feu sense problema. I segurament segurament el que us donen per defecte ja està, però si volguéssiu, hi ha també més opcions de letra capital, faig clic aquí, puc triar el mateix que tenia allà, i després, un cop trio una d'aquestes, puc triar una font diferent, puc triar que faci més gran o més petita, vale? Per defecte venia amb 3 línies, doncs la puc fer molt més gran, i la puc separar una mica del text, si vull. Acceptar, pam, vale? M'ha fet aquesta pedazo de letra capital. I ja està, vale? Així de fàcil. Ens veiem en propers vídeos. Adeu.